Hola, amants de l'art romànic. La capella de Sant Quirc de Durro és encimbellada en un serrat a 1.500 metres, situat al ribatge esquerre del riu de Durro, a la banda sud-oest de la població. S'hi arriba fàcilment per una ampla pista que arrenca del poble de Durro i que, avançant en direcció sud-oest, mena a l'església. Aquest recorregut es fa en mitja hora escassa. L'edifici és una construcció senzilla, constituïda per una única nau, capçada a llevant per un absis semicircular precedit d'un arc presbiteral. La nau és coberta amb una volta de canó lleugerament apuntada, enlluïda com la resta de paraments interiors, cosa que priva de saber si es tracta de la coberta original o bé si respon a una refacció afavorida pel sobrealçament que afecta aquest cos d'edifici. Actualment, l'obertura de l'absis és obturada totalment per un retaule, cosa que també priva de veure'n la coberta, la qual, però, deu admetre una volta de quart d'esfera. El presbiteri resta lleugerament enlairat respecte al paviment de la nau, les parets de la qual són resseguides per una banqueta. La llum penetra a l'interior de l'església a través d'un finestral espitllerat, desclòs al centre de l'absis, sobre el qual, a frec de la teulada de la capçalera, encara hi ha un petit ull de bou que, conjuntament amb un finestró obert a la façana de ponent, completen la il·luminació que rep la capella. La porta d'entrada, composta per un sol arc de mig punt, amb dovelles de pedra tosca, s'obre al centre del mur de migjorn. La continuïtat llisa dels paraments exteriors només és ressaltada per un ostensible sobrealçament de la nau posterior a l'obra original que engloba el campanar, consistent en una espadanya de dues obertures de dos ulls. L'aparell de la construcció és format per blocs de pedra de mides mitjanes amb la incorporació d'unes altres col·locats preferentment a la base de grans proporcions. Tots, però, han estat ben escantonats i disposats de manera regular en filades horitzontals. A l'altar major trobem un retaule barroc construït el 1708 d'inspiració popular amb imatges de Sant Pere i Sant Pau a les portes laterals que condueixen a una petita sacristia situada a l'esquena del retaule. Al centre de la composició i sobre una peanya, escultura gòtica en alabastre de Santa Julita i Sant Quirc Nen als braços. L'edifici, a desgrat dels processos reformadors introduïts posteriorment, com el sobreaixecament de la nau, l'enlluïment interior, etc., encara deixa entreveure perfectament l'estructura primitiva que, ateses les seves característiques, sembla respondre a una obra romànica erigida durant el segle XII, bo i senyint-se a una simplicitat conceptual imposada per l'entorn. La tipologia paramental de la senzilla capella de Sant Quirc de Durro, especialment en la part alta dels murs primitius, és paral·lela a la d'altres edificis propers com Sant Climent d'Iran, Sant Martí de Llesp, Sant Romà de Casós, ja fora de la vall de Boí, o el porxo afegit a Santa Maria de Durro. Aquest tipus constructiu, que té paral·lels a les esglésies del segle XI de la vall d'Àssua, es devia estendre per la vall de Boí a la segona meitat del segle XII, dins el complex panorama de l'arquitectura dels segles XI i XII a la vall. El Museu Nacional d'Art de Catalunya conserva un frontal d'altar pintat procedent d'aquesta església que fou adquirit per la Junta de Museus el 1923. Presenta tota la seva superfície decorada amb pintura, fins i tot el marc, que en aquesta ocasió no ha estat treballat a bisell. La sanefa que el figura és constituïda per una concatenació de rombes dibuixats en relleu i que inscriuen motius florals força estereotipats. La taula,
pròpiament, presenta al centre la figura dels sants Quirze, nen, i Julita, mare, fàcilment identificables per les inscripcions que els acompanyen, i disposats de la mateixa manera que habitualment es representa la Mare de Déu amb el nen Jesús. Són envoltats per una màndorla que divideix els dos terços restants de la superfície en quatre espais i que deixa lliures quatre carcanyols que en aquesta ocasió no han ocupat els habituals símbols dels evangelistes i que han restat sense ocupar. Els compartiments laterals mostren diversos episodis de martiris de la santa, tot i que moltes vegades no es pot discernir si el màrtir és Julita o bé és Kirk. El compartiment superior esquerre, sempre segons l'espectador, presenta la figura potser de Kirk, tan sols du faldilla i no mostra pits dibuixats, al qual dos botxins estan serrant de dalt a baix mentre aixeca els braços cap al cel en senyal de santedat. La composició en aquesta escena, com a tot el frontal, és simètrica tant pel que fa als colors com a les formes. Sembla com si els dos botxins haguessin de fer esforços per cabre dins l'espai que se'ls ha deixat. Se suposa que el martiri d'aquest sant el pateix tot i ser nen, per la qual cosa la representació és més simbòlica que realista, ja que la mida del torturat és molt més gran que la dels botxins. El compartiment superior dret mostra la figura d'un personatge lligat de mans, potser Kirk, atès que presenta el mateix tipus de pentinat que l'altre, o potser Julita, atès el canvi d'indumentària, aquest cop du túnica fins als peus i mantell, al qual dos botxins martiritzen tot enfonsant-li amb un martell claus a tota la cara. És aquí on Sureda interpreta la història de la Passio Clavorum. En aquest tipus de suplici, els sicaris claven a la cara tantes puntes com anys té el martiritzat. Una a cada ull, dues al nas, una a la boca i una altra a l'orella. L'escena inferior esquerra mostra aquest cop sense cap mena de dubte els dos sants dins una olla amb pega bullent i empesos per dos botxins que els volen ofegar. En aquesta ocasió, la mare es pot reconèixer perquè du el mateix tocat que a l'escena central. I en darrer lloc, l'escena del compartiment inferior dret torna a posar la figura d'un dels dos sants, vestit en aquesta ocasió només amb una túnica, en mans de dos botxins que l'esquarteren amb dos ganivets. Un dels temes que més han qüestionat els historiadors que han tractat d'alguna manera aquest frontal és el de la identificació dels personatges sacrificats de les escenes laterals. Generalment coincideixen a veure la imatge del sant, potser tot seguint com el mateix artífex una lectura iconogràfica pròpia de les representacions de la Mare de Déu i el nen Jesús. Cal no oblidar, però, que tant el frontal que tractem com els diversos passatges hagiogràfics als quals els mateixos historiadors es refereixen, la figura principal és Julita i no Kirk. Aquest frontal pot ser considerat com un paradigma de l'afany de simetria latent en el romànic. A totes les escenes, el cos del sant actua com a eix de simetria dels botxins que presenten idèntic moviment. No obstant, encara que els dos personatges que repeteixen vesteixen igual, l'artista ha procurat individualitzar cadascuna de les cares valent-se de mitjans com la forma i el color de pèl i de la barba. El sant tampoc no posseix una unitat tipològica. En tots els episodis vesteix de manera diferent i l'expressió de la cara varia. En cap de les quatre escenes els màrtirs no porten nimbe, mentre que al compartiment central sí que en porten. Tot i que aquest fet no és habitual en altres representacions dels martiris de sants, potser cal entendre-ho sota una lectura històrica que explicaria
com la condició de sants l'adquiriren després de ser martiritzats. Segons el text que recull Jacobo de la Voragine sobre els martiris dels sants Kirk i Julita, el prefecte Alexandre manà que escorxessin viva la mare i després la posessin dins una olla amb pega bullent. Un cop fet tot això, feu que li tallessin el cap. Aquest episodi podria interpretar els dos compartiments inferiors. D'altra banda, l'escena superior esquerra potser podria llegir-se com el moment en què el mateix Alexandre, per tal d'evitar que els creients enterressin els dos sants, fa que tallin els dos cossos dels màrtirs en trossets més petits i que després els escampin per diferents llocs. No deixa de ser curiosa, doncs, la iconografia que se'ns presenta en aquest frontal, no tant per la representació del martiri d'un sant, sinó per com han estat resolts els temes. Un dels més sorprenents és el del sant serrat per dos botxins. Potser l'autor s'inspirà en el tema del martiri amb serra del profeta Isaïes, representat a la Bíblia de Rodes. Pel que fa a l'ornamentació de l'emmarcament, definida a base de motius geomètrics seriats, Eduard Carbonell la posa en relació amb els conjunts de pintura mural de Sant Pere de la Seu d'Urgell i Sant Fructuós de Vierge, a Osca. Amb dos conjunts són distanciats en el temps, segons la datació atorgada per la historiografia en un segle, la qual cosa fa pensar que la composició ornamental que ens ocupa no s'ha de lligar estrictament a l'estil romànic. Estilísticament, hom ha relacionat aquest frontal amb dos grans conjunts, les pintures murals de Sant Joan de Boí i les de Sant Andreu de València d'Àneu. Cal valorar aquestes comparacions de manera genèrica, però no quan es tracta de definir la mà que realitza el frontal que ara tractem. La manera de definir els membres dels personatges dels murals de Boí cal acostar-la a una línia francesa pròpia del primer quart del segle XII, mentre que la del frontal de Durro fa pensar en una manera de fer pròpia del darrer romànic francès i dels primers assaigs gòtics també francesos, és a dir, mitjan segle XII i principalment segona meitat, que treballa amb força cura la voluptuositat dels vestits i la seva adaptació al cos. Davant de tot això, es considera aquest frontal de la darreria del segle XII o fins i tot de l'inici del segle XIII.